No, però no ho duri. En plan... Bon dia. Hola! Som los mallorquinos, com podeu... La veritat. Volíem comentar una novetat sobre el nostre canal, que ara no serà el nostre, també serà vostre. És a dir, farem del canal un canal públic. Sí, a veure, volíem fer un canal públic. Què vol dir això? Doncs vol dir que vosaltres ens podreu enviar a nosaltres els vídeos que vosaltres fagueu en el vostre temps, Ja sigui curtmetratges, una sèrie, el que sigui. doncs si voleu fer un vídeo musical. I pues, nosaltres els revisarem, veurem què tal estan, no ens envieu vídeos de 10 hores de píxels ballant, envieu-nos coses així que estiguin gracioses, i si ens agraden, doncs les penjarem. Sí, o sigui, és més una manera d'aprofitar aquest canal que tenim, l'audiència que té i tot això. Sí, és perquè la feina que fegueu, doncs així tingui una espècie d'audiència i pugui tenir un poc més de repercussió que si comencéssiu de zero. Vos demanareu per què volem fer això. La principal causa és que l'any que ve el mallorquí no se separarà. Bye bye, see you tomorrow! Bye, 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 bye. See you tomorrow. Bye, bye. Bye, bye, see you tomorrow. Bye, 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 see you tomorrow. Això, és broma de que és broma. És broma. És que és broma. Pues un material. Ocupat! Qui és? No! Oh, és càmera! És el càmera! Guillem! Developers. Hola! Ha vingut en Guillem. Ha vingut el càmera. Càmera oficial. Càmera, per venir aquí. Sabeu algo? Sobre la nostra càmera. No sabeu, en Guillem no sabeu! Bé, no veureu, en Guillem és una metàfora. Posem una imatge en plan... No, en Guillem és una metàfora. És una imatge. Què fem on anàvem? Dèiem que això ens separarem per estudis i aquestes coses. Volíem dir que, com podeu notar, hem estat bastant ausents per qüestions... Sí, perquè bàsicament és l'escola per no donar temps de res. Exacte, qüestions acadèmiques. I això, el darrer és com us podeu passar aquests vídeos. Sí, doncs el que hauríeu de fer si vos voleu enviar alguna cosa, si és que algú vos vol enviar alguna cosa, seria passar-nos-lo a losmallorquinos@gmail.com. Traduït com losmallorquinos@gmail.com. Exacte. Gràcies. Si mos passeu els vídeos, mireu que no siguin de molt mala qualitat, encara que nosaltres no ho són. Lockhart now deploying the drag chute. Nose rotating to the deck. Nose gear touchdown. Endeavour rolling out on runway 22 at Edwards Air Force Base, California, wrapping up a 5. Però... És a dir, editatge, vull dir, muntatge i tot això. I resolució, però. I resolució també. Que no sigui... És a dir, qualitat d'imatge. No ho graveu amb una tostadora, per favor. Exacte. Gràcies. A veure, se creen ja tot el que vam dir, no? Crec que... Queremos dir algo sobre els ibers, els celtes... No, he dit que no vol dir res. No! Despedim el vídeo! Really, nigga? Sí, volen despedir el vídeo? Quiem? Vols aturar... Espera, digue'm adéu. Vale. Adéu, bon cap de setmana. D'autodreta, no? Espera, com? Has de fer 1, 2, 3... Ei! No mires!